Per aquest motiu, seguim en coordinació amb els departaments de Presidència, Justícia, evidentment activada, i especialment amb Interior, per garantir que demà els centres funcionin amb normalitat. La situació d'ahir i d'abans d'ahir no es pot tornar a repetir pel risc que representa pels drets i la seguretat dels interns i dels professionals que treballen als centres. Hem de fer compatible el dret a protesta amb el funcionament d'un servei essencial. A partir d'aquí, tornem a fer la crida, reitero, la crida a les organitzacions sindicals per seure'ns a la taula i parlar de com reconduïm la situació. Com els deia, estem valorant tots els escenaris. Tenim tots els escenaris sobre la taula i, per tant, els estem valorant. Situacions d'aquests darrers dies no es poden tornar a repetir. L'obligació del govern és garantir els drets i la seguretat de totes les persones, de les persones internes, dels treballadors i treballadores. I, per tant, l'únic que li puc dir és que tots els escenaris estan sobre la taula. Sí, a veure, el senyor Calderó va començar la seva tasca a presons com a voluntari l'any 1984, com a voluntari de presons. Porta tota una vida construint el model penitenciari català. El secretari va tancar la Model, el secretari va aguantar el sistema durant la pandèmia, de fet, l'exemple de com es van gestionar els centres penitenciaris catalans és un exemple a nivell europeu. Si fem una comparativa de com es va gestionar durant la Covid, Catalunya és un exemple que ressalta en el context europeu. Amant Calderó és la millor persona que podem tenir al capdavant del sistema i al capdavant en la gestió d'aquesta crisi. I, per tant, no hi ha dubtes de la professionalitat i de la vàlua del secretari, com així ha demostrat des de, no des d'ahir, des d'abans d'ahir, sinó des de l'any 1984. Xaris? Nosaltres en aquests moments doncs el que convé fer és un diagnòstic de la situació. Estem en aquesta etapa de diagnosi de la situació i, per tant, no hi ha cap decisió ni molt menys presa, però sí que jo reitero la necessitat de poder normalitzar la situació. El dret a la protesta existeix i s'ha de garantir el dret a la protesta, però estem davant d'un servei essencial i ha de poder ser compatible el dret a la protesta amb el funcionament quotidià d'un servei essencial. No estem parlant de talls de carretera que ens fan arribar més tard a casa, sinó que estem parlant d'un servei essencial i d'un servei essencial molt delicat. De la mateixa manera que durant la crisi de la Covid vam entendre què eren els serveis essencials, crec que la població també pot entendre que estem davant d'un servei essencial i, a més, delicat, amb unes peculiaritats concretes on estem jugant amb drets i seguretat tant d'interns com de treballadors i treballadores.